Tinc 27 anys, fa 16 anys que vaig tenir un accident de trànsit i em van haver d'amputar i porto ara una pròtesi tibial. Vaig estar 4 mesos a l'hospital ingressada amb diverses cirurgies per intentar salvar el genoll y realment jo crec que aquí vaig tenir com un procés d'adaptació, no? Estoy en el hospital, no puedo salir, entonces, no, de treballar-ho. I molt de suport també de la família, amics i el meu entorn, així que realment no em va costar massa i l'adaptació a la pròtesi va ser com fàcil també. Jo vaig estar en un altre centre a Barcelona que em van derivar directament de l'hospital, però realment no em sentia còmoda perquè crec que les necessitats que jo tenia no es veien reflexades, no? I fins a cert punt hi havia un punt de provar coses noves, no? Que al final eren com molt costoses a nivell econòmic. I vaig venir aquí, em van proposar posar-me les barres que és com laterals per sostenir el genoll, i els meus pares es van espantar, llavors vaig marxar, no? Jo era petita, no podia decidir, i al cap de 3 anys o així vam voler tornar perquè jo els hi vaig dir en plan, provem això perquè no estava funcionant bé, i a partir d'aquí que vam venir a Institut d'Esvern, la veritat que superbé. I realment des que em van posar les barres a la cama camino superbé i a la mínima que hi ha qualsevol problema, qualsevol cosa, estan sempre superdisponibles per venir, fer-te l'ajust que necessitis i seguir caminant. Per mi va ser com reconfortant, perquè les altres experiències que vaig tenir, al final, a nivell de sensacions, per adaptar-te a les pròtesis moltes vegades és siento esto, pero no te sé decir bien el qué, no? I aquí et captaven ràpid, és com, vale, pues te hago este ajuste pa aquí o pa allà, t'entenien més fàcilment, entenien també pel que havies passat i quines dificultats podies tenir, i això al final reconforta i et dona més confiança. El fet de com està l'ortopèdia muntada, que és una casa, que la sala d'espera és la cuina, crea espais per poder compartir i conèixer altres històries i altres dificultats i poder compartir aquestes coses amb gent que té les mateixes dificultats que tu, també és molt guai. Que és un lloc on t'entenen fàcilment, on veuen les necessitats que tenen i no hi ha la intenció de vendre humo que et pots trobar en altres llocs, i perquè és molt caseta.